Bé, el Compromís en principi el que defensa és una postura de pensions que es puguen viure amb dignitat. Estem d'alguna forma per el que seria el gratificar tota una vida de treball. Òbviament, si no hi ha una equiparació del nivell de vida, la situació que ha de viure el pensionista amb els seus ingressos com a pensionista, difícilment es podrà garantir aquesta dignitat. El més cert és que les polítiques conservadores del PP el que vol és afavorir sobretot la banca privada amb els seus fons de pensió i totes les fórmules bancàries que al remat el que busquen és el que seria que els estalvis dels treballadors vagin a parar a les arques d'aquestes empreses. En qualsevol cas, sí que hi ha opcions que passen per dedicar part de la despesa pública al que seria la revalorització de les pensions, a través també de reformular, per exemple, el sistema fiscal. No és casual que amb el PP les grans empreses cotitzen menys del que cotitzaven fa uns anys. Hi ha un cert marge fiscal que sí que permet poder invertir, perquè això passa en altres països, poder invertir en revaloritzar les pensions, que al capdavall és un panorama econòmic que millora el benestar general, perquè genera riquesa, hi ha despesa, se pot ajudar a les famílies, a les persones desocupades. Les pensions del PP són fonamentalment un pretext per al benefici econòmic de les entitats bancàries. I Compromís el que fa és això, lluitar per la dignitat del pensionista.